hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. armageddontours.com. Entitats públiques, privades i comunitat educativa de la comarca del Montsià s'han unit per reimpulsar l'acord territorial per al 2022, que ha de permetre treballar conjuntament en les polítiques de desenvolupament socioeconòmic al territori. El president del Consell Comarcal del Montsià, Joan Roig, afirma que es tracta de crear una xarxa que permeti l'impuls de projectes i generar ocupació. Això suposa una xarxa importantíssima a l'hora de generar formació i ocupació a tots els montsianencs i montsianenques, que és realment la palanca que ha d'impulsar amb força el progrés de la nostra comarca en aquests tres actors que ara repetiré. Institucions, col·lectiu educatiu i les empreses privades. Per tant, orgullosíssims de poder signar aquest acord una altra vegada i esperem que doni els fruits de l'acord anterior, inclús millorats. El director de l'Institut de la Sénia, Miquel Subirats, ha explicat que aquest acord territorial permet sumar esforços i atendre les necessitats formatives de les pròpies empreses de la comarca. L'acord representa sumar esforços dels tres sectors, del món educatiu, l'administració i les empreses. De vegades les empreses estan creixent i progressant i necessiten algunes formacions a medida, i això permet inclús formació en empresa, formació a l'institut. Hi ha gent que està treballant a les empreses i va als instituts a acabar-se de formar, i llavors és sumar esforços encaminats per a donar una millora. Les empreses, ara en un moment que les noves tecnologies estan cada vegada implantant-se, i fer que gent formada, inclús que ha sortit del territori, torni al territori per ajudar les empreses a créixer en aquests moments que són difícils, esperem acabar la crisi ja. La consellera comarcal d'Indústria i Empresa, Erika Ferrater, ha detallat que l'Agència de Desenvolupament Local del Montsià funcionarà com a oficina tècnica d'aquest acord territorial. Fa d'oficina tècnica per impulsar totes aquelles estratègies, tant en l'àmbit de l'empresa, com en l'àmbit de les persones, com en l'àmbit del territori educador. L'agència s'ha de convertir, així doncs, en aquell espai que aglutina tots els esforços tècnics que també venen donats de les altres entitats del territori i que, per tant, entre tots fa que ens conjuréssim per tirar endavant la nostra comarca, tant des del punt de vista econòmic, social i especialment per tal de reactivar l'ocupació del nostre territori. Per la seva part, la presidenta d'Associació de Dones Empresàries, Directives i Emprenedores de les Terres de l'Ebre, Natàlia Guard, ha remarcat la importància de la col·laboració público-privada en favor de la comarca. Si no anem junts, no farem res. Tots per separat som capaços de fer moltes coses i de portar molts projectes endavant, però és que si tot això i totes aquestes forces les ajuntem, doncs encara ho farem més gran.